Les víctimes i els familiars dels judicis franquistes podran demanar a partir del setembre un document individualitzat que certifiqui la nul·litat. Després d'haver-se aprovat al Parlament la llei de reparació jurídica de víctimes del franquisme i d'haver-se publicat els més de 66.000 noms dels afectats, ara els mateixos implicats o les seves famílies podran tenir el document que doni fe de l'anul·lació d'aquelles sentències i processos judicials. Els tràmits es podran fer presencialment a les oficines d'atenció ciutadana de la Generalitat, el telèfon d'informació 012 o un formulari a la web del Departament de Justícia. Veure l'anul·lació i veure la publicació de la llista de processos anul·lats, una mena d'alliberament, una mena de llum a la foscor per entendre millor el que ha passat durant molts anys, els silencis que hi ha hagut durant molts anys a moltes famílies del nostre país.